reacció és molt clara. Avui és el segon dia més trist des que portem 40 anys de gestió dels serveis penitenciaris per la Generalitat de Catalunya. El primer dia va ser el 13 de març, en el qual van assassinar la nostra companya Núria. I el segon dia és comprovar avui que la nostra administració i els nostres representants sindicals donen l'esquena, actuen amb traïdoria i afirmen un acord que no està en res ni acordat ni validat per la plantilla. Han sigut una acció que s'ha fet amb nocturnitat, s'ha negociat d'esquenes a la plantilla i sense exigir el que en un moment fins i tot els propis sindicats es van autoimposar, que era exigir responsabilitats a l'administració i dimissions. La plantilla també els exigia això. Han estat negociant, no han confirmat aquestes negociacions fins que han tingut un acord firmat que no ha sigut validat per la plantilla com sol ser. No es firma un acord, es fa un preacord, la plantilla el valida després d'assemblees perquè s'expliqui aquest acord i es signa. Però és que inclús ni la negociació ni la pròpia negociació estava validada per la plantilla. Nosaltres el que exigim és assumpció de responsabilitats. Quan nosaltres anem a treballar tenim unes responsabilitats. Si no tenim unes responsabilitats, tenim diferents mecanismes que fan que ens exigeixin responsabilitats davant d'una mala actuació. Davant d'una mala praxis nosaltres tenim moltes exigències. Aquí hi ha mala praxis per part de l'administració. Per tant, exigim des del minut 1 s'ha exigit responsabilitats polítiques. Ni la Conselleria, ni la Secretaria de Mesures Penals, ni ara el propi govern assumeixen responsabilitats amb el que ha passat. És més, al contrari, empitjoren la situació de conflicte. El 90% d'aquest acord inclou mesures que ja venien incloses en anteriors acords o en l'acord, l'últim acord que tenim, que és de fa 18 anys, de l'any 2006. Són promeses incomplertes reiteradament per aquest govern i que aquesta vegada els sindicats tornen una altra vegada a signar un acord que que reitera en aquests incompliments. Mesures concretes que s'estan parlant i que són promeses incomplertes són la jubilació anticipada. Un altre cop es torna a fer menció d'una jubilació anticipada que ja s'havia parlat fa 18 anys, que estava en acord de 18 anys. Seguim sense tenir jubilació anticipada. Seguim sense que els nostres companys majors de 55 anys tinguin condicions de treball específiques i diferenciades de la resta de companys. En un pati no es pot estar amb funcionaris més grans de 55 anys. Tenim que tornen a fer menció d'una carrera professional i tornen a parlar de promocions, de nivells, és a dir, oposicions perquè el funcionari tingui una carrera administrativa. També trobem això en l'acord del 2006. Un altre cop, un aspecte de l'acord que s'ha incomplert. Ens parlen d'un increment indeterminat de plantilla. Tenim fa un any un acord, que ells van anomenar acord històric contra les agressions, on prometien que hi hagués increment net de plantilla. No el tenim. En aquesta vegada, un altre cop, firmen un acord que ens parla d'increment de plantilles, però sense concretar. Són moltes les reivindicacions que són històriques per part del col·lectiu i que no es troben incloses en aquest acord i que, a més, han estat en els últims dies que hem estat en aquestes mobilitzacions reclamant-li a l'administració i per descomptat també als sindicats. Fem referència al tema d'agents de l'autoritat. Justament fa una setmana s'acordava en el Senat que siguéssim agents de l'autoritat. Aquesta és una via que s'ha de seguir en el Congrés. Cap menció a ser agents de l'autoritat en aquest acord. Diu també l'acord que totes les agressions a treballadors penitenciaris han de ser denunciades per l'administració. És que no ho són? És que tenim agressions que no siguin denunciades? Això és un incompliment, el deure que té l'administració de posar en coneixement de l'autoritat judicial qualsevol delicte. S'ha estat incomplint fins ara i ara ens venen amb un acord per dir que passaran a complir el que el Codi Penal marca, que és denunciar les agressions. Parlen també de reparació d'aparells tècnics, mitjans coercitius que utilitzem, equips d'intervenció en cas d'incendi com són equips de respiració autònoma. Parlen de reparació i de substitució dels que estiguin malmesos. Això és una obligació que té l'administració i no cal firmar-la en un acord. És prendre el pèl quan tu li estàs dient a la plantilla que si tens un equip de respiració que no funciona, no pateixis, te'l repararem. Una altra demanda del nostre col·lectiu és l'ús d'espais de defensa. Hi ha hagut proves pilots. Són proves pilots validades quan han estat realitzades ara fa quasi bé un any.
l'administració capritxosament, perquè està bé regulat en la llei orgànica general penitenciària, no vol introduir aquest mitjà coercitiu. No vol que nosaltres en situacions extremes ens puguem defensar en uns espais que es poden comprar un major d'edat amb un DNI, amb una botiga d'un comerç d'abans en deien d'1 euro, d'un xino o amb un armari. Està a l'accés de qualsevol major d'edat. No hi ha cap menció, en aquest acord, no hi ha cap menció a la circular sobre com contenir un intern quan som agredits. No hi ha cap menció i aquest és un element clau en la defensa que pot tenir un funcionari davant de les agressions. I el que també és molt greu és que no fa cap menció de mesures de seguretat cap a aquells professionals del medi penitenciari que no formen part del col·lectiu de vigilància. Tenim altres col·lectius, tenim mestres, tenim sanitaris, tenim equip de tractament. En aquest acord no es fa menció de cap element de defensa per a aquests professionals. I Francesc, pel que fa a les contencions mecàniques, que aquesta conselleria sempre havia dit que s'havien de reduir i que no poden haver contencions mecàniques, vosaltres sempre reivindiqueu que quan un intern es posa agressiu i vol agredir un agent, un funcionari, alguna cosa s'ha de fer. Aquest acord també us deixa venuts en aquest sentit? Demanàveu més agents per cel·la o que es puguin fer aquestes contencions mecàniques com s'han de fer? Li demanem a l'administració que miri a les presons amb realitat, amb ulls de realitat. Això què vol dir? Que estem, en els últims 6 anys amb un 330% d'increment de les agressions. Algo està passant a les presons que no funciona. Hem de tindre elements de defensa. És una circular, la que tenim aprovada del 2022, hi havia en el 2021 rectificada amb molt poca modificació en el 2022, que no ha servit per reduir les agressions. Al contrari, segueixen augmentant. Volem elements de defensa davant d'aquestes agressions i aquella circular és clau. No hi ha cap menció en l'acord respecte a aquesta circular. Davant d'aquesta tessitura, què podeu fer? Què fareu? Què farem? Evidentment, li direm als vostres sindicats que no ens representen, per part de Marea Blava, però també per part de la plantilla. El ressò que està tenint aquest acord dintre del col·lectiu de presons és unànime. No es negocia acords de condicions de treball, no es negocien sous, perquè aquesta no és la batalla. La nostra batalla va més enllà. La nostra batalla va en favor de la dignitat del col·lectiu de funcionaris, de reconeixement de que hi ha hagut i d'assumpció de responsabilitats de que hem estat molts anys fent les coses molt malament, fins que hi ha hagut una gota que ha fet vessar el got, que és l'assassinat de la Núria. En aquest acord no hi ha cap menció de l'assassinat a la Núria, com a element clau que fa que es firmi un acord. En les notes sindicals dels sindicats, que avui han signat aquest acord, no hi ha cap menció que dignifiqui i que expliqui l'assassinat de la Núria. No hi ha cap menció. Si estem avui firmant un acord és perquè fa un mes i 15 dies van assassinar una companya. Perquè si no haguessin assassinat aquesta companya, ara no hi hauria una negociació i ara no hi hauria un acord. Malgrat això, el comunicat sindical d'avui, no només per el contingut en si, sinó per la formalitat de no fer menció a una companya assassinada, mereix tot el rebuig de la plantilla. I per tant deixeu la porta oberta a que hi hagi més accions de protesta per part de la plantilla? No deixem la porta oberta, seguim mobilitzats. La plantilla segueix mobilitzada, ara encara amb més motiu, encara amb més indignació. En ningú moment la plantilla de presons ha legitimat els funcionaris perquè negociïn aquestes condicions laborals, perquè no estem parlant de millores econòmiques, no estem parlant de canvis d'horari, no, estem parlant d'una altra cosa, estem parlant del reconeixement de la plantilla de presons a la feina que fa, del reconeixement i de la memòria de la Núria. I en aquest acord no es fa cap menció, ni d'una cosa ni de l'altra. S'oblida a la Núria i passen a negociar condicions econòmiques quan aquí la indignació és pel maltractament que rep el funcionari de presons. No només el maltractament, sinó les agressions, l'increment d'agressions que pateixen en els últims anys i ells negocien condicions econòmiques. No estan validats per negociar. En una situació com amb la que estem, de context d'eleccions, negociar això. Anteriorment, abans que el senyor president del govern convoqués unes eleccions, sí que s'estaven negociant les condicions econòmiques dels funcionaris, però aquesta negociació va quedar suspesa en el moment, tant per part de l'administració com per part dels sindicats, va quedar suspesa en el moment que va haver-hi convocatòria d'eleccions. Resulta que després de l'assassinat de la Núria
retomen aquesta negociació. Això és faltar al respecte que es mereix una companya assassinada per part de dos agents, l'administració i també els sindicats.